La veritat és que estic bastant content, estic molt agraït de que Prodeca i la Generalitat estiguin apostant per l'exportació del producte català fora. Pensava que seria un esdeveniment que quedaria una mica curt, una mica petit, però per ser la primera experiència que tenim a Miami ha sigut molt bo. Nosaltres tenim distribuïdor tant a Florida com als Estats Units en general, però on no arribàvem era restauració. I potser han vingut 15 o 20 restaurants. Ha sigut molt profitós poder veure tota aquesta gent que està molt interessada en aquest tipus de producte super gourmet europeu, barra català, perquè aquí agrada molt tot el que és com europeu i tal. Llavors, globalment, super contents. Pensàvem que seria un show on hauríem de treballar un primer any, un segon any, com per consolidar, però crec que el primer any ha sigut molt profitós i hi ha molts jugadors del país que estan presents aquí. Jo tenia distribuït, o sigui, tots els contactes que jo tenia a la Florida, tots estaven convocats i tots estaven aquí. Amb la qual cosa, amb un esdeveniment que jo pugui fer a l'any a Florida, puc veure tots els meus players, tots els meus jugadors d'aquí. Llavors, a llarg termini, si això es fa cada any, a nivell de costos, encara que sigui un esdeveniment car, per mi és molt més barat venir un cop l'any a Miami, veus de tots, que venir 4 cops l'any com estic fent fins ara.